Bona nit, DCeros, i benvinguts a la Batcova, el vostre canal en català de temàtica del món DC. Doncs ja estem aquí, és a dijous, tenim tres seccions preparades per avui i com a petita novetat, ja que ens ho heu estat demanant sobretot per xarxes i en comentaris en missatge directe en el Twitter, bàsicament, intentarem seccionar-ho una mica per després pujar-ho per separat al YouTube, perquè és veritat que ens surten uns programes una mica llargs i això després també ho pot facilitar a l'hora de que jo, quan passa un temps, els vaig passant a format àudio i els pujo a l'e-box i a l'hora de que la gent els pugui veure no són tan pesats a l'hora d'enganxar un vídeo, que a vegades ens surten de vídeos de més de dues hores. Doncs les tres seccions que tenim preparades avui seria una secció dedicada a les notícies, que semblava que no hi hauria gaire res i, de fet, en qüestió de 24-48 hores s'han disparat una mica les novetats. El que eren rumors passen a ser coses molt més fiables. Llavors tindrem una petita secció dedicada a la nostra visita al Saló del Còmic el dissabte, amb en Dani, la Mercè, la meva dona l'Irina i amb gent que ens varen trobar allà, que ja irem explicant. I com no podia ser d'una altra manera, intentarem fer a la nostra manera un petit homenatge a dos dels més grans del món del còmic que els hem perdut ara fa molt poc, com són Neil Adams i George Pérez. Doncs va, som-hi. Bona nit, Dani. Bona nit. Tenim un programa atapeït. Semblava que al principi que no sabríem com emplenar-lo i al final no sé si tindrem temps d'explicar tot el que volem. Sí. Aviam de quan quedaran els vídeos, llavors. Sí, el tema és aquest. Si fèiem una cosa, semblava que quedava curta, després cada una de les parts se'ns ha anat ampliant. Potser la que quedarà més escueta serà la del Saló del Còmic, perquè sí que va ser un gran dia, però com a Saló del Còmic a mi la veritat em va quedar un pèl curtet. Ja ho comentarem, eh? Doncs ja que tenim gent aquí en el chat, com en Jairo, bona nit, Jairo, per on voleu que comencem? Si no, tirarem a discreció nostra. Va, us deixem un moment perquè opineu. Podeu triar. Notícies, sí. Saló... Bueno, jo, bueno, jo espero dir d'això... Bueno, no sé, si volen fer-ho ara, doncs... Pues... Tenim la Mercè. Bona nit, Mercè. Mercè, espero que avui desconnectis i et distreguis, que sé que has tingut un dia complicat. I disfrutis una mica de tot el que hem d'explicar, que tenim material molt bo per explicar i cosetes de les nostres estanteries per ensenyar, almenys jo. Mira que hi ha dies que patim de, hòstia, no donarà, serà curt, no, sempre... Salón, por lo que he visto en fotos ha estado genial. Pues va, pues comencem pel saló, va. Pues no, tu mateix. Doncs el Saló del Còmic. Ha sigut la 40a edició del Saló del Còmic de Barcelona. Al Saló del Còmic de Barcelona hem de recordar que va ser el primer... ha sigut el més gran. Ei, bona nit, Martí. Espera, que no me'n recordo ni de punxar els comentaris. Bona nit, en Jairo tria Saló i la Mercè també ha triat que té moltes ganes de Saló i de desconnectar. Doncs el Saló del Còmic, edició 40, el més gran de terra hispana i... copiant paraules d'en JC, perquè ho va dir molt bé l'altre dia quan em va parlar en el seu canal, és veritat que la majoria dels salons han imitat el seu model. Va quedar molt castigat amb el tema de la pandèmia. Aquest any és la primera edició postpandèmia que s'ha pogut fer amb normalitat. Hi ha hagut algunes ausències. Continuen arrossegant la polèmica d'aquell premi en la que no hi entrarem, eh? Sembla que va ser la de l'any passat, la que va començar a arrencar. Jo perquè m'ho has comentat tu, però jo no me'n vaig ni enterar. Bueno, és que també, sí, amb aquests anys, al no fer-lo, vaig passar de tot, com que es feia online, i no vaig mirar res, ni... La veritat, no, em vaig ni enterar. Molts autors van preferir no participar-hi, sí que hi han anat per trobar-se amb gent, però bueno, ho deixarem aquí com a conseqüència d'algo que va passar l'any passat, que tampoc vaig acabar d'entendre del tot. I ja està. Començarem amb un vídeo que ens ha preparat la Becària, la Mercè. Tinc moltes ganes de que el veieu. És curtet, eh? El tirarem... No l'he vist, jo. No l'he vist tampoc, eh? Ah, no? No. Doncs mira, va, en primícia. Ens va anar gravant en secret mentre anava mirant cosetes i es veuen quatre detalls i, bueno, per qui no conegui la meva dona, suposo que endevinarà qui és. O sigui que... Va, atiro't el vídeo i després ensenyarem les quatre imatges que ja vaig penjar pel Twitter i parlem una mica de què ens ha semblat el saló. Va, endavant el vídeo.
Va per tu, Jacint. Avui en el tamany real. A veure si n'hi ha un partit, perquè l'any passat n'hi havia alguna. Doncs ja està. És una mica més de mig minutet. Ràpid, escenes capturades d'estranquis. De fet, jo haig de confessar que no em vaig enterar ni una de les vegades que gravava. O sigui, que molt bé, Mercè. Increïble, perquè quan vaig a revivir... S'ha de dir que quan estic mirant còmics i coses, em pots dir alguna cosa que poder ni me n'entero. Vale, coses ràpides. Hi havia una secció dedicada al merch. Ara hi entrarem. Una altra secció dedicada als estants dels còmics. I després hi havia en el segon pis tota la part dedicada més aviat a lo que era el tema del cosplay, on van fer el desfile, el concurs i la donació de premis i tot això. Que hi havia les associacions de Star Wars, de Star Trek, Stargate i tot això. Sí, molt, molt xulo. Llàstima que d'allà vaig quedar empanat parlant amb gent que em trobava i no tinc cap foto. Cosetes, hi havia una secció final on hi havia aquella mica d'exposició que s'ha vist en el vídeo, i hi havia una part dedicada més a ludoteca, jocs de taula, amb una exposició en vitrines tancades sobre els jocs de rol, molt interessant, de la qual vaig fugir com la peste perquè si no m'hagués quedat enganxat allà, perquè jo sóc un gran rolero. Sí, també hi ha una part, sempre hi ha una part de videojocs també. Sí, també hi havia allò dels videojocs, és veritat, ara no me'n recordava. Tant el del còmic com el del manga també hi ha sempre una secció. Cosetes. La part d'exposició, altres anys que jo hi havia anat, era molt més gran, amb més d'una temàtica, no com aquest any. Tot i que era interessant, la vaig trobar molt curta, ens la vam pim-pim-flinar en un moment. Sí. Eren panells expositors, anaves per davant, donaves la volta per darrere. Quasi se'ns escapa que al darrere ja continua l'exposició aquesta. A molta gent segur que se li va escapar, perquè jo vaig ara de casualitat i per això la varen continuar. I això que hi havia un cartell, però de la manera que estaven posats els panells que anaven fent així, havies d'arribar fins l'últim per donar-te en compte que continuava. O sigui, un punt, crec jo, a millorar. Llàstima que no hi hagués més cosa. Suposo que la falta de temps o les presses a l'hora d'engegar, l'alliberament de restriccions a última hora, hi ha hagut una mica de caos d'organització. En Martí ja ens apuntava alguna cosa en el xat, ara ho comentarem. Aquí. Han enviat invitacions a autors que feia anys que no assistien al saló. Sí, i he sentit altres coses. Es veu que també varen enviar informació del saló, això ho he sentit en el podcast del Far Friki, i enviaven informació del saló que costava molt averiguar què es faria en el saló previ dies abans. Fins molt poc abans no hi havia gaire informació disponible. Doncs l'enviaven a e-mails equivocats, tenint una base de dades desactualitzada, no sé, han tingut molts de problemes. No sé quina ha sigut la raó, però això no ha acabat de funcionar gaire bé. I és una llàstima. Bueno, poder el peron aquest de que hem tingut d'aquests 2 anys en pandèmia, suposo que els hi ha afectat també. Bon vespre, Joan Marc. Bones. Doncs va, m'ho deixes dir, Joan Marc? Si dius que sí, ho explico. Si no, continuem parlant del saló. Tenim una petita primícia, aviam si ens la de... Ok, doncs confirma el que deia. Ok. En Joan Marc serà el convidat que tindrem el dijous que ve al programa i ens explicarà moltes cosetes de les que fa. Ja anirem informant durant la setmana. Toca el tema de les figuretes, fotomuntatges amb figuretes, temes de col·leccionisme, superinteressant. Recordeu que és l'autor del logo que tinc a l'esquena i el que està en el canal de YouTube, el banner de dalt, fa uns muntatges increïbles. O sigui que, feta la promo del dia i la recomanació, Joan Marc, si vols, penja el teu perfil en aquí de nou, per si algú no el coneix, i seguim parlant del saló. I gràcies per venir, per cert. Doncs sobre el saló, la part de videojocs la vaig trobar. La part de ludoteca estava prou àmplia. La part d'exposició, molt curteta. La part dedicada al cosplay estava bé. Estava bé, era ample, hi havia una part on la gent es podia canviar
hi havia bastants estants temàtics, com has dit, del Club de Star Wars Catalunya, els de Stargate... Solen ser els que són sempre, a més. Clar, tenen la seu a Barcelona, ells ho tenen relativament fàcil. Jo vaig anar a saludar en Sergi Bertrina, que està amb el de Stargate, habitual del Girocòmic, que em va dir que, lamentant-ho molt, aquest any no podran venir. Tenien un altre compromís, però que després segur que tornen. Aviam què ens diuen, Jairo. Por lo comentan los de Hasbro, en la comunidad de Transformers también la limitaron mucho desde la organización y no les dejaron llevar mucho de lo que querían llevar. Sí que sí. Es notava que tenien l'espai molt retallat, és veritat. Sí, perquè tot Hasbro és el que vam veure que tenia Star Wars, jo recordo que era molt més gran en altres anys. En general, així com a grans, hi havia Marvel i ECC. Després Panini, també, una mica. Bueno, però aquestes així, Norma, Panini, tots aquests, sí, tenien sí, més o menys l'espai que tenen sempre. Però sí que n'hi ha algun... hi ha alguna absència que no tant, perquè jo solia visitar algun stand que no, aquest any no vam trobar, aquest del merge de DC, que hi havia tot, sobretot samarretes i coses així, que no vaig trobar. No sé si sobre que el merge. Vingut, o el teníem més petit i això, i se'm va passar, però no... Sobre el merchandising, era quasi impossible trobar material de DC. Sí que hi havia algunes cosetes de Marvel, però diré el 85%, per dir un número, era manga. Brutal. Ja sabem que el manga tira més que res, ara últimament, bueno, des de ja fa temps, però, sí. Hòstia, tanta diferència. A part de les figuretes que hi havia a ECC, no hi havia pràcticament res dedicat als superherois de DC en tot el saló. En tema manga, trobaves figuretes a multitud de parades. Jo crec que faltaven stands d'aquest estil. Sí, jo crec que faltava sí. I els van suplir poder amb aquests així més de manga i tot això poder. Jo crec que sí. Van haver de tirar de lo que... Jo ja et dic, jo vaig trobar un parell d'absències que jo visitava sempre i sempre em solia agafar alguna cosa d'allà, que aquest any no vaig ser capaç de trobar. Tot i així, fent referència al comentari d'en Jairo, Hasbro. Va ser de les que donava més joc a l'hora de fer fotos, perquè tenien aquells cascos que te'ls podies posar, que jo un, ignorant de mi, tu em vas explicar que era referent al dolent de Transformers, que és aquell que té el cap de ser amb el cervell per fora. I després també hi havia el cas d'en Boba Fett, a l'altra banda. Però es notava que estava tot molt contingut, els passillos eren extremadament amples, no sé si esperaven molta gent o era com ho havien previst pel tema... No, sempre està així, igual que amb el Saló del Manga. L'únic que, clar, el Saló del Manga, l'afluència és bastant més gran. Ai, perdó, i... sí, fallo meu. M'ho va dir bé en Dani, eh? Ai. Era el dolent de Power Rangers, sí. No el de Transformers. Perdó, fallo meu. El del cas del cervell. Sí, Joan Marc, gràcies per la correcció. Doncs, dit això, sí que hi havia molta facilitat per trobar novetats. Hi havia, bàsicament, tres botigues bones amb material realment interessant de segona mà. I després hi havia un parell més on hi havia bastanta varietat d'importació americana. A part d'això, me va recordar a l'últim Sant Jordi que hem tingut aquí a Girona, que era els mateixos llibres de totes les parades, que ja és normal, però, hòstia, tant. Ja és una pena. Hi havia abans que quedava com a part una zona com a part que quedava separada per la paret abans de sortir cap a fora, que allà posaven molts estants d'aquests més petits, que eren més així de coses de segona mà, cosa antiga i això, que jo crec que també faltaven molt d'aquests. Sí, es notava. Després, els que sí que es varen esforçar molt en sortir en sèrie eren aquestes petites editorials independents com l'Underbrain i coses així. Què diu? Comparar Power... Ja m'he disculpat, Jairo, perdona, tio. Està confós, ha sigut un lapsus momentani. Un lapsus momentani, ja està, home. És que estava pensant que vaig veure un pila de figuretes de Power Rangers, dels Transformers, i no he recordat la puntualització d'en Dani en allà, que ja em va fotre la seva bronca quan li vaig dir que no sabia que era aquell casc. I com diu la Mercè, editorials petites. També està bé. En editorials petites i amb il·lustradors que venien... Jo vaig comprar un parell d'il·lustracions, quatre il·lustracions, amb un noi de Salamanca que té una botiga allà.
hi havia material de dibuixants que si tinguessin l'oportunitat de treballar amb alguna de les grans companyies, suposo que donarien alguna sorpresa. Però, esclar, això és molt complicat. I bé, jo vaig veure que hi havia molt de talent per allà intentant vendre el material com podien. I és una pena, eh? Aviam. Per comprar novetats sempre a Can Franxo. Sí. Jo, aquí sempre ho diguem, molt a favor de les llibreries de proximitat. Però sí que un cop estàs en allà, a vegades les ganes et poden i agafes coses. Però a vegades jo, aprofites bàsicament, alguna oferta, alguna cosa, però... Jo vaig anar així, eh? Jo, sí. Material nou, no vaig agafar res. Per això ja, en el meu cas, la 22 i en Franxo, i per qui ens estigui mirant, les llibreries que tinguin més a prop. Hi havia més botigues de llibres nous que no pas els petits de que rebuscar antics còmics. Sí, és el que he comentat. El bo d'aquesta zona parc que deia jo, que és on hi havia els petits, així, de coses de més antiga, i a vegades que tenien alguna joia oculta, a vegades anava molt bé per això, i tenien coses curioses moltes vegades. De fet, vam trobar una oferta d'un guia visual que estava d'oferta perquè han tret una de més nova, però és que per la diferència que hi ha, la diferència de preu, jo m'hi vaig tirar de caps. Aviam, què ens diu en Martí? Estava Miguel Ángel Ruiz, que ja treballa per al Mercat USA. Tinc comissions seves, DC, que són l'hòstia de xules. Sí. Sobre els autors que varen anar allà a fer exposicions, el que dic, havies de rebuscar bastant, o esperava bastant a última hora per tenir els horaris confirmats dels panells de les presentacions, que hi havia un petit espai a darrere de la zona de videojocs on es feien les presentacions en allà. Aviam. Exacte, novetats a casa d'en Franxo. O pillar el primer tomo i continuar amb Franxo. De fet, jo avui l'he encarregat una que no vaig trobar el primer i el vaig veure al saló i no estava complet. I en Franxo me les farà venir. Molt a favor del comentari de la Mercè. El que diem sempre. Sempre millor a les llibreries del costat de casa. Doncs, com a saló em va quedar un pèl curtet, però va ser un dia extremadament genial per la quantitat de gent que ens van trobar. De fet, la primera trobada va ser amb Luxes, The Apocalypse. Que avui passar... no està per aquí, és raro. No, ja passarà. Normalment entra una estona més tard. Va estar gran part del dia amb nosaltres. Més tard ens vam trobar amb el propi Joan Marc, també ens vam trobar amb gent del sòtano del Planet, vam fer cua amb l'Enrique Vegas perquè es firmés alguna cosa, i què us sembla si us ensenyo les quatre fotos que vaig fer? Aviam, que primer les haig de trobar. Les he descarregat. Bueno, Luxes, no sé si el pots ensenyar. Doncs sí. Ja me la saltaré, si no. No hi és. No, és molt discret amb això, s'ha de respectar. Ja, la varen penjar pel Twitter, si algú la vol veure. Eh? Sí, per això ho dic, està penjada. Vull dir. Aviam. Comencem, va. Per l'ordre en què m'han quedat. Aviam si ho puc ampliar-ho. Bé, es veu una mica més bé. Pues ens van trobar aquí hi ha en JC i a l'Oscar Bade del sòtano del Planet. Mira, hi ha Luxes aquí al costat. Si està la foto. Sí, vull dir, està aquí. Vull dir. I aquí ens acompanyen la Mercè i l'Irina, la meva dona. S'ha d'admetre que l'estona que van passar amb ells va ser una passada. Sí. Ja els vàrem tenir aquí en el canal, ja van demostrar tenir un tracte molt bo amb nosaltres, però és que en persona... va millorar encara més. Vam estar una bona estona xerrant. Després, mentre nosaltres vàrem fer cua amb en l'Enrique Vegas perquè ens firmés uns còmics de cabezones dels seus, ells varen anar a fer la volta i després, a l'hora de dinar, vam fer la cua junts per demanar el menjar perquè aquí, en aquest pati interior, hi havia els food trucks on te podies demanar el menjar i la veritat és que va ser una estona genial. Una conversa molt distesa, molt entretinguda i amb moltes ganes de poder creuar quatre paraules amb ells. Són molt amables i cal destacar-ho. Pues, i aquí trobareu fotos amb cosplayers que em vaig trobar. Em vaig trobar un amb un Nightwing, que com que és un dels meus personatges de la meva família preferits, pues, jo no me'n vaig per resistir de fer-la i ell encantat.
Ah, però aquest és la tercera Ferell, eh? Són amb peces d'això d'Airsoft i coses d'aquestes, amb proteccions, sí, sí, o de moto... En plan econòmic, però resultant, mira, sí. No està gens malament. Està prou bé. Després jo trec i consumats fent la salutació de llarga i pròspera vida amb cosplayers de Star Wars. No ho vaig poder-ho resistir. Ho vaig haver de fer. Va sortir de l'ànima i ja està. Vale? No se van agafar malament ni res, eh? I si ho van fer-ho, com que portaven casc, no sí, ho vaig veure. No, tampoc va dir res, vull dir... Llavors, un autor fetitxe meu, que és en Joan Mundet, del qual fa molts anys que jo segueixo, perquè ell havia il·lustrat les novel·les de l'Arturo Pérez Reverte de Capitán a la Triste. També va il·lustrar el joc de rol del Capitán a la Triste d'en Ricard Ibáñez. I l'anècdota és que jo fa com 4 o 5 anys, si no 6, en un girocòmic el vaig poder conèixer en persona i resulta que se n'en recordava, perquè a l'hora de fer el pagament del còmic aquest que em va signar, ho vaig fer per Bizum, i quan va veure el nom, i surt Albert, i sortia T. I diu, hòstia, diu, és l'Albert Terrés. Diu, sí, que me'n recordo, i va començar a recordar coses. Diu, ara m'ha vingut a la ment. O sigui, va ser un moment genial, saps? D'aquelles coses que passen. I vam estar també una estona xerrant, ho vaig passar genial. Aquest home és un crac. Si no coneixeu, la saga de Capa Blanca que ha tret és or. És una passada. El que tinc a la mà és el segon tomo. Aquí el gran Enrique Vegas va acaparar l'atenció de moltíssima gent l'estona que vàrem estar allà. De fet, nosaltres ens vàrem menjar per turnos entre les nostres... Hora i mitja de cua. Hora i mitja de cua. De rellotge, eh? Sí, sí, sí. El que feia grima era que en el mateix stand, a l'altra punta, hi havia dos autors més que no tenien mai cua. Que hasta quasi sabia greu, saps? Però, bueno, la popularitat d'aquest home el precedeix i la veritat és que no té un no per ningú. Amb tothom parlava, creuava anècdotes, et preguntava quin personatge volies si no tirava directament per la història que havies agafat. Jo, en el meu cas, van ser de Batman i em va dibuixar un Batman. Però també un tracte molt proper, genial, encantat. Aquí, mentre feia el meu Batman, amb el seu particular estil. Aquí una foto amb luxes. Que era el moment de despedida, no?, pràcticament. Sí, aquí va ser quan ell marxava. I aquí, els que no el conegueu, li podeu posar cara en Joan Marc, que també va ser un moment anecdòtic molt divertit, perquè estàvem allà menjant i se me presenta algú al costat i em fa un comentari i, clar, al girar el cap llegeixo la faragua de Béscar i dic, hòstia, dic jo això? I vaig pensar... I a més, allò estava en modo lento, i vaig trigar en reaccionar i ell m'ho va fer notar. Ja li vaig dir que estava una mica lent de cap en aquells moments, amb tota la soleia menjant. Sí, jo també vaig apropar, si en el primer moment no hi vaig caure. Dic, hòstia, em sona. Fins que no va parlar, dic... Clar, havíem quedat a la tarda. I diu, és que ja és la tarda. Dic, home, de fet, sí, és veritat. Una aparició de Batman per darrere. Sí, va ser un moment molt divertit, com es va presentar allà a la taula. Genial. Ens van trobar l'Àlex Santaló. De fet, el van veure... A mi em va semblar veure'l a l'entrada, sí, quan estàvem fent cua, però em vaig quedar amb el dubte de si ho era o no ho era. Bona nit! Aquí es parla de Doctor Strange. Oye, vaya setmaneta que portes, Pau? Parlant de Doctor Strange. Te'n vas quedar amb ganes o què? Pues que no t'ho perdis. Ens va fer d'anfitrió parlant de Doctor Strange en el seu canal l'altre dia. Però és que ell ha anat de convidat en el Ningú no és perfecte, un podcast veterano sí, que hi ha, parlant de Doctor Strange. Vull dir que sí, espero que se li hagin ja cobert una mica sí, les necessitats. Sí, he vist que ho posaves a Twitter, em sembla. Mai n'hi ha prou, diu. Doncs res, després d'entrar a dintre i al cap d'una estona, jo no sé què em passava aquest dia del saló, que em desubicava cada 2x3, i quan estava intentant orientar-me dintre del segon pavelló,
sento que en Dani em crida, Albert, Albert, em giro i em veig en Dani amb l'Àlex Santaló aquí al costat i vam estar allà una estona parlant. Sí, és que ens vam quedar mirant i tots dos i ell, Dani, jo, Àlex, dic, hòstia, sí que... I li vaig dir, dic, ens ha semblat veure't de fora. Diu, sí, sí, no sé què. I llavors va ser per a Paqui allà. També, sí, sí. Genial. Pues, com va ser aquí el dia que el vàrem entrevistar, així és de senzill i també ens va dedicar una bona estona i després ell es va dedicar a lo seu, que ell anava per trobar-se amb molta gent que tenia pendent trobar-se des de feia temps. Més cosplayers. Aquest és curiós. Sí, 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 és curiós. Tan curiós que per això vaig voler la foto. Sí, sí, sí. En Jaume Fible, l'home sexy d'Un home 10 a les 10 del canal Twitch, un dels que poder fa més hores de streaming en català sense ser gamer. També estaven allà per signar el còmic que va fer amb en Jacint. En Jacint havia anat el divendres, nosaltres el dissabte, per això ens el vam trobar. Sé que els del Far Friki, en Filiprim almenys, també se'l va trobar. I aquestes són les imatges que us puc ensenyar. No sé què us semblen. Només per les trobades de gent i més gent que em vaig parar a xerrar i no tinc foto. Oh, i és una pena, perquè em sap greu ara no tenir la foto amb en Bertrina, amb el seu uniforme de Coronel O'Neill i tot això. Que també va ser un moment genial. Que, de fet, ja el tinc mig liat, aviam si aconsegueixo fer alguna cosa amb ell. Que raro, no? Que és un liant, eh? Doncs... En aquest sentit, el Saló per mi va ser espectacular. Tot i les mancances que li vaig trobar, també tenia moltes ganes de Saló. Jo feia molts més anys que en Dani que no m'hi podia acostar. Sí que havia anat al Girocòmic, havia anat a un altre, no sé si era Sant Adrià o... Espera, a la vora de Manresa o Mataró, en vaig trobar un altre. Deixa'm buscar una cosa, que he de dir una cosa que m'han dit. Fes una promoció. Dic, ja ho diré, va. per privat, m'han enviat, ara t'ho dic, em va agregar un noi que dic, no sé ni qui és, i em passa una foto i em diu, és el cartell de 8a Fira del Còmic de Folgueroles. I em van dir, vols divulgar-ho? I jo, sí. I em van dir, vindràs? I jo, hòstia, és un diumenge, dic, jo treballo els diumenges. Dic, però sí, ja ho diré. Pues em sembla que també tinc alguna cosa. Aviam si ho trobo i ho puc penjar-ho, va. Em va agradar pel Facebook i em va dir, sí, em pots fer? Dic, sí, home, ja ho direm, mira. Sempre està bé un saló del còmic. Tot i que em sembla més de concursos i concurs de dibuix, doncs, em sembla, i què més posava? Si em veuen el cartell. 8a Fira del Còmic de Folgueroles, diumenge 5 de juny. Concurs de dibuix sobre còmic, sèrie, pel·lis dels anys 80-90. Premi sorpresa a la millor parada i a la millor disfressa friki. Com es diu aquest noi? Josep Olmo Camino. El tenia. Tinc alguna cosa d'ell, aviam. Aviam si ho trobo. Si m'havia parlat aquest noi d'això, aviam. Josep Olmo? Olmo Camino, sí. Ja el tinc. Sí. Ah, doncs, ja que ens ho ha demanat, ho posarem, perquè Salons del Còmic sempre està bé. Compartir. És que va ser el mateix dia, bueno, l'endemà del Saló, crec que va ser, que m'ho va passar. I avui m'ha tornat a escriure, m'ha dit, ostres, Dani, tu vindràs? Dic, hòstia, jo és que els diumenges, perquè... Vale, ja sí, ho puc ampliar-ho, eh? Sí, però aquest és el de l'any passat, setè, perquè aquest ja és el 8è, posa. Aquest va ser de l'any passat. Sí, 6 de juny del 2021, aquest és el de l'any passat. Vale, bueno. No el tinguen aquí. És 5 de juny. També m'havia escrit a mi fa un temps. La veritat és que se m'havia ben passat. Aquest és el cartell de l'any passat, o sigui que perdoneu-me per no trobar-ho. Ara així és pel Facebook. No sé les dates. Les dates ho tens en el teu cartell? Sí, 5 de juny. Vale, és doncs... diumenge. Diumenge 5 de juny. El diumenge 5 de juny a Folgueroles fan el Saló del Còmic, bueno, aquesta fira del còmic. Els que sé que han anat a alguna de les anteriors, no sé si a la setena, a la sisena, m'han dit que és espectacular, dintre de les seves possibilitats, que està superben muntat.
Li tinc moltes ganes i, de fet, l'última vegada vaig estar a punt d'anar-hi. Per això aquest home el tinc agregat en el Facebook i la veritat és que no sé a mi si... m'enganxa amb un dia molt dolent per fer això. Si deu ser estil la que feien a Torroella de Montgrí, que estava molt bé també, eh? Ja, el problema és que això segurament ens coincideix amb una data. El dia abans tu i jo potser tindrem un compromís. Si es dona el cas ja ho comentarem. Què vols dir? Ja t'ho comentaré. Ara estic flipant, espérate. De juny. Bueno, doncs per mi el Saló del Còmic arriba fins aquí. No sé tu si tens alguna cosa més a afegir, Dani. No, més o menys era això, les trobades que vam fer amb la gent, que van ser generals amb tots. Més o menys això, el que havíem dit. Bueno, també tenia ganes d'anar al Saló perquè, com que havíem tingut aquests dos anys de pandèmia, pues, bueno, ja hi havia ganes de Saló. Mira, Martí diu que sempre és el primer diumenge de juny aquest de Folgueroles. Vale. Pues sí. Perdona, digues, que t'he tallat. I res, això. Bueno, havíem trobat alguna mancança, alguna absència d'estants i coses, però, bueno, bastant bé. A la resta, superbé. Farem un vistasso ràpid. A lo que jo vaig enganxar, va. Aquest de capa blanca, que és el que he ensenyat abans, el de que m'ha signat en Joan Mundet. Vaig agafar els dos del Cabezón Oscuro de l'Enric... Ai, això és el Nightwing. El Cabezón Oscuro d'en Vegas, aquests que ensenyàvem abans. Que aquest és l'altre. Que com que aquest és el que jo volia perquè em fes la dedicatòria... que és el que tenia el bon espai per fer-la, però era una segona part i vaig dir jo no marxo amb una segona part sense agafar la primera, perquè és el que té el col·leccionisme. Com a novetat sí que m'he saltat perquè necessito més. És la nova grapa de Nightwing, perquè estic enganxadíssim. I així és en còmic, vaig trobar això, que no sempre són tan fàcils de trobar com sembla. Són aquestes edicions econòmiques de la Black Label DCC, que una és la història del Joker de Lazzarello i en Bermejo, i l'altra és el Catwoman, si vas a Roma, d'en Loeb i en Tim Sale. Que la Catwoman que veiem a la pel·li de Batman, hi ha molta cosa que surt d'aquí. Vale? Ho dic perquè si algú s'ho vol agafar com a referència, sí que s'ha explicat moltes vegades que ve del Largo Halloween i tal, però el que és el personatge de la Selina, hi ha molta cosa agafada d'aquest còmic. Però la petita joia que varen trobar va ser aquesta guia, que és la guia de Supervillanos de DC, la guia visual completa, però és l'edició del 2014, que estava a 10 euros d'oferta. Brutal. La veritat és que la vàrem estar mirant amb en Dani, el croma ara me la farà, com sempre. Sí. Visualment és una autèntica passada. Aquestes guies que fa DK són totes una passada i estan molt... Normalment sol estar bastant bé de preu. Tampoc sí, és que no, siguin no, cares, no, però no, bueno, per l'oferta està de puta mare. No són molt... Per lo que ofereixen, no són molt cares. Les edicions són super cuidades i jo fa uns anys no era molt d'aquest tipus de guies i ara, en poc temps, l'Irina me'n va regalar una. Jo me'n vaig enganxar una altra per pura enveja de la que em vas ensenyar tu. Sí, perquè vaig dir, no pot ser que jo no la tingui aquesta joia a casa. I aquesta de Supervillanos, quan la vaig veure, m'hi vaig tirar de caps. Per l'oferta, eh? Perquè el problema és que anava amb un pressupost una mica limitat i per això doncs vaig agafar aquests Black Labels i per això... Doncs... Sí. Bueno, hi ha l'enciclopèdia DC, que aquí sí que engloba tot. No fa gaire va sortir una edició nova d'aquest any, que me la vaig agafar no fa gaire, vull dir, aquesta potser encara la trobes. I és això, no són gaire cares, són 20... Sembla, són 30 euros, 28 o 29 euros, vull dir... Sí, que, aquestes altres que diguem, sí. Aquesta està molt bé. Sí, aquesta estava a 34, crec, i ara l'oferta... O sigui, valia 34 i amb l'oferta valia 9. Sí. Però 10 euros, 9,95. Superbé. Pues, no sé, si vols afegir alguna cosa, si no... Sí, agafa per aquí, que la Mercè m'està dient, sí, tu també tens el del Vegas. Bueno, les postals aquestes d'en Vegas... Ah, aquestes... sí, bueno, i les postals no les tinc aquí. Aquí. En Vegas, a l'hora de signar, ens van donar una sèrie de detalls, com aquestes postals. També vaig agafar un Black Label,
un dels que no tenia, perquè com que hi ha 1000 edicions i la Mercè últimament m'estava reclamant, jo me'l vull llegir, i dic, bueno, va, doncs mirarem. I com que surten bastant bé de preu aquestes edicions així, les senzilles, un còmic curt. Bona nit, Llonia. Bona nit, Llonia. Llavors, el d'en Vegas, que jo tinc el de Superman, el del Corazón de Acero, també amb el dibuix i la dedicatòria, a part d'estar xerrant amb ell. I, bueno, després sí, em vaig agafar dos cosetes pendents que tenia, que dic, com que no les tinc demanades, aprofitaré i les agafaré. El de Superhijos, que veus, com et deia... Aquest és el de Flash. Aquest, ai, és veritat. O sigui, un dels de Flash. I després, com et deia, que veus, aquí no sé si es veurà, Sergio Dávila. Un segon, aviam si te puc posar en gran. Ara sí que es veu. Ara ho has fet al revés. Ara, veus, aquí, el de Superhijos, que un dels dibuixants sí, és Sergio Dávila. Per qui el vulgui conèixer, aquest dibuixant és un crac. Nosaltres ja ho hem dit diverses vegades, seguim en els del Sòtana del Plànic, que us hem ensenyat una foto que vam tenir una trobada amb ells. Si busqueu en el seu canal de YouTube, hi ha un programa dedicat a una entrevista amb ell que ensenya bastant el seu treball. Jo no el coneixia gaire i arrel de conèixer-la en aquella entrevista, tinc ganes de més. I ara que tu em dius que hi ha aquestes col·leccions que estan fàcils d'aconseguir, poder fer un pensament, eh? Això que aquesta línia en concret, tu m'envies parlat bé, que estava bé i tal. A mi m'agrada. Però el fet que hi hagi aquest dibuixant encara m'atira una mica més a l'hora de decidir-me a agafar. Ho he descobert avui, eh? Moltes vegades passo dels noms i això, perquè no sigui algun nom així molt conegut, no em paro gaire a mirar de qui és o això, em llegeixo la història i ja està, i no em paro gaire atenció a, sí, a veure, amb això autors som bastant... i dibuixants i això, però bueno. Són bastant diferents amb això, Dani. Ja. Jo sí que el que primer que miro és l'autor. Perquè per completisme m'agrada tenir una sèrie de dibuixants o guionistes i això em pot i em porta problemes, eh? Perquè a vegades costa molt localitzar segons quines coses. Pues, tornarem a tirar la pregunta. Què fem ara? No, perquè pararem les portem tres quarts d'hora i només hem fet el saló i això que era la part més curta. Ja. Notícies o George Pérez Neil Adams? Va, i en què contesteu, gent? Notis, diu la Mercè. Sopar, diu en Martí. El sopar? No deu haver sopat, sí. Perquè té una vida molt ajetreada. Ha de treure els gossos, ha de fer no sé què. I... És un home molt reclamat. De moment tenim una amb notícies. Lo que diga la becària, diu en Jairo. Pues tiro la careta de notícies i fem notícies. Aviam. Pues va, avui ho fem així, és en plan més pro, eh? Doncs ja tornem a estar aquí. Entrem en la secció d'avui de les notícies. Arriba un despistat. Bona nit, Camen Cesc. Bona nit. Doncs t'has perdut la secció del Saló del Còmic, l'hauràs de recuperar en diferit. Trobo que segurament hi trobaràs algun detall interessant. Entrem a la secció de les notícies, va. La cosa ha sigut relativament calmada, amb rumors sueltos que tu algun ja l'havies anat confirmant, ja l'havies anat compartint, i ara s'han anat ficant rumors allò en plan una mica més fort. Per on vols començar, Dani? Bueno, si vols podem comentar les cosetes que han sortit de Flash, que és poder el més així, més... Hi ha hagut molts rumors, perquè amb tot això de les detencions d'Ezra Miller a... On era? A Hawaii, Miami, era? No? Hawaii o Miami. Hawaii o Miami, ara me'n recordo. No sé, ho hauria de mirar. Es deia que poder, per tots aquests merders, coses que fan així als Estats Units, que poder el fotrien fora, no sabien si continuaria com a Flash, tot i que jo ho veig complicat, perquè canviar l'actor quan la pel·li està rodada, per molt que diguin... Jo ho trobo més complicat, a més que hi ha diverses versions de Flash, d'Ezra Miller. No sé,
ja estava acabada. Que hagués acabat de començar a rodar, poder et diria que sí, però bueno. I es deia, es parlava de l'actor, ara em sortirà el nom, del corredor del laberinto en... Que ara hauria de buscar, és que ho tinc, tinc aquí mil coses obertes. Aviam si te la trobo. En... Em sé el nom. Dylan O'Brien. Això, en Dylan O'Brien, que és el protagonista del corredor del laberinto, que curiosament jo el conec de la mateixa sèrie d'on te conec en Tyler Hawking i l'actor d'aquesta segona temporada que fa de substitut del pare de la Lane, del general Lane, el dolent que hi havia aquesta temporada que s'endú el penjoll i tot això, el general nou, lieutenant general. Dos, tres venen de la sèrie de Teen Wolf. Tant en Dylan O'Brien com en Tyler Hawkins com aquest, com el general aquest. Hòstia, és veritat. Ara no sé el nom, eh? Sí, sí, jo els conec els tres de la mateixa sèrie, de Teen Wolf. Els vaig conèixer tots tres de la mateixa sèrie. Aquest xaval a mi m'agrada molt. El que he vist d'ell, bueno, a mi m'agrada. Sí, home, la saga del Corredor del Laberinto és molt entretinguda. A mi m'ha agradat. Sí, eh? A mi m'agrada, sí. Jo l'he vist les tres pel·lis, inclús tinc ganes de llegir-me els llibres, perquè quan hi ha alguna pel·li així que m'agrada i està basada en llibres... les solo buscar per llegir-me-la i es deia això, es deia que poder seria el substitut d'Erra Miller i ara fa qüestió de dos dies, diuen que d'això res de res, crec que ha sigut no sé si va ser tant ahir com avui he trobat notícies deien que són oficials que diuen que no es canviarà Erra Miller de moment, que dintre de poc faran un comunicat explicant què és el que hi ha, que Erra Miller ja ha tornat, que ja ha tornat a Miami, que ja ha sortit i tot, i que dintre de poc faran comunicat i que han de parlar amb ell i això, però que no se'l canviarà, que és molt complicat canviar-lo perquè està tot rodat, moltes escenes d'ell on fa de diverses versions de Barry Allen i que no es canviarà. I això és bàsicament el que s'ha dit de Flash. Aviam però com ho arregla, perquè comença a ser la pel·li més cara de la història. Eh? Com no trobin la manera de parar les despeses d'aquesta pel·li, veuràs tu al final a quan pujarà tot plegat. Han sortit també diverses notícies, bueno, relacionades quasi amb les aparicions que hi ha, amb els trajes que portaran, amb suposades reproduccions que s'ha fet de la pel·lícula. Hi ha mil coses que no sé, algunes són rumors, altres no, d'altres, bueno, ja no sé ni què és veritat i què no ja. Ja, el que sí que havia llegit jo, però tampoc em pots fer molt de cas, eh? És que les això. Primeres impressions en passes privats han sigut molt positives. Vaig trobar una que deien que no gaire, en canvi altres diuen que sí, que són molt positives. Per això t'he dit que no és molt fiable. No sé, perquè mira, jo l'última que tinc... Aquí hi ha una cosa que balla. Aquesta última notícia que diuen que és veritat l'ha confirmat Variety, que diuen això de que deien de que no seria reemplaçat. Si surt a Variety ens ho hem de creure. Eh? Vull dir, aquesta... Sí, perquè deien que els rumors deien que hi hauria un canvi d'actor i una entrevista amb el portal de Variety amb un directiu de Warner, diu que ha confirmat que l'actor Erra Miller seguirà com a Flash i que no serà reemplaçat. Mira, el que diu la Mercè, jo també he llegit això, que diu que eren positives, sí, però és que el que diu en Jairo també és veritat. Les passes privades últimament no són nada fiables, i és veritat, ¿vale? Perquè la Grace Randolph, la gran apastada dels insiders actualment, per haver sigut desmentida una i una altra vegada. Hawaii estava, a Hawaii. Hawaii, sí, encara no sé quan ho ha apuntat abans. Ah, vale. Em pensava que havies vist el comentari. No, estava mirant doncs, això. Ella també havia dit coses sobre els passes privats que després sabies que eren un trunyaco com... Clar, és que he anat compartint notícies de... Una, tinc una aquí que diuen reaccions positives. The Flash tuvo proyecciones de prueba ayer que tuvo reaccions positives per part de l'audiència invitada. Vale. Ja et dic que n'hi ha una que he trobat que diuen que no, que, bueno, que eren positives relativament, que li donaven entre un 6 i un 7 de nota. Vull dir que... El tema vale. És el ja mateix. Ja trobes de tot. Sempre, el tema clau continua sent la continuïtat o no d'en Henry Cavill com a Superman perquè afecta directament a la trama de la pel·lícula. Perquè al final de la pel·lícula, segons hem llegit,
Superman ha sigut esborrat d'una de les línies temporals, mentre l'altra continua vigent, continua sent un caos brutal. Ja veurem què passa. Ja veurem què passa, perquè és que no hi ha una altra. Saltem Flash, va, continuem. També s'ha confirmat segona part de The Batman, ja confirmada. En principi s'estrenarà per finals de 2024, de moment aquesta és la data posada. També es diu que... de The Flash no, ara estava amb una altra història. Estava pensant en el sèrie sequel spin-off de Peacemaker, que també s'ha dit que seria d'Amanda Waller. Sí, en principi deien que és rumor i diuen que està confirmat al final. Està confirmada, sí. Comença el rodatge d'aquí no gaire, eh? Ja comencen a rodar. Sí? Hòstia. Sí, el que he llegit jo... S'ha de confirmar, la notícia que he llegit, però que el rodatge no tardarà gaire a començar. I l'altre que també ja tira endavant amb molta força és l'espin-off de The Batman, que és la sèrie del Pingüino, en la que ja es rumoreja que presentaran a Clayface, cara de barro, em sembla que es diu en castellà. Que, a veure com ho fan, perquè presentar un personatge com cara de barro, Clayface, en aquest entorn tan realista, aviam què ens presenten, ¿vale? Perquè la versió del pingüí que hem tingut a The Batman respecte al pingüí dels còmics difereix bastant. La de Clayface, no sé com la poden presentar. Perquè sí que és una cosa molt, molt, molt del món del còmic. Portar-ho a vida real, aviam per on te tiren. Però, bueno, a The Batman han treballat prou bé, se'ls ha donat un vot de confiança. Aviam què presenten. Llavors, d'altres notícies ja que he trobat... No, bueno, altra cosa encara. Va. Una altra de les notícies que últimament estan sortint molta cosa del judici de Johnny Depp i Amber Heard, la mera d'Aquaman. No sé si ha acabat ja el judici, perquè ara aquesta tarda crec que ha sigut que he trobat una notícia que deien que havia guanyat Johnny Depp. No sé si és una notícia així, una mica d'això. I els rumors diuen que segurament traurien a l'actriu d'Aquaman 2. I l'últim rumor, perquè jo crec que és rumor, que deien que seria reemplaçada per Emilia Clarke, la Daenerys de... Serà rumor, però està apretant molt fort aquest rumor, eh? Molt fort. Molt fort, eh? I sí, el que diuen... Joan Marc, sí. Té pinta de que guanyen Johnny Depp, sí. I més després... Jo he vist coses i he seguit bastants vídeos del... Perquè són coses que fan als Estats Units de penjar els vídeos d'aquests judicis, sobretot aquests així més mediàtics. I jo he vist trossos, he vist vídeos del judici i té tela, l'Amber Heard. A més, jo he vist el vídeo aquest que diuen que la varen enganxar fotent... Jo el tinc. L'altre dia li vaig ensenyar a la Mercè i a mi, hòstia. Jo diria que sí. Sí. Jo diria que sí. Es fot un tret, diríem. Sí, amagat amb el que porta un Kleenex o no sé què porten allà, però el que fa després... Sí. Els rumors és aquests, que segurament la fotin fora. També és veritat que molta gent que s'està queixant de que quan van començar a sortir els rumors, que encara no hi havia ni judici ni res, el primer que van fer és fer fora Johnny Depp de Pirates del Caribe, com a Jack Sparrow. I de tot arreu. Quedar fora d'aquí i cancel·lar-se tot el que tenia emparaulat. I en canvi, amb ella no, el que s'estaven queixant era d'això. I que deien... la notícia aquesta que deien és... Sí, el que deien és que s'havia acabat el judici, que havia guanyat Johnny Depp, i que molts mitjans que l'havien condemnat quan van començar a sortir els rumors i tot, que ara no estaven traient la notícia de que havia guanyat i que no era el que s'havia dit. Però, bueno. Però és que en Johnny Depp també se l'ha empatat de Bèsties Fantàstiques. Això és veritat. Sí. Animales Fantásticos, sí. Sí. Com a Grindelwald. I res, i ara ja aniríem... Pels amants dels reality shows, jo us dic una cosa, pels amants dels reality shows, mireu coses del judici, li pareu molt, eh? Perquè jo n'he vist bastants, de vídeos del judici. Jo l'he anat seguint i té molta tela. Aparacions tant d'ell com d'ella i... Mare de Déu, senyor. Doncs va, som-hi. Que aviam, cancel·lacions. Sí. Bueno, acabarem més aviat dient el que queda.
perquè sí. Queda exactament el que s'havia confirmat ja, Flash i Superman i Lois. La resta sembla que es cancela tot. Quan dic tot, vull dir tot. Les que estaven pendents, la de Stargirl, que em vas dir tu que estava cancel·lada, jo no ho he trobat enlloc, que es digui que està cancel·lada. Ho he trobat en un parell de vídeos de youtubers yankees que parlen de que Stargirl està cancel·lada i Doom Patrol està cancel·lada. Jo aquestes dues, m'ho has dit tu, jo no ho he trobat. No, jo tampoc ho he trobat. Jo no ho he trobat, No he pogut contrastar-ho. No ho he pogut contrastar. No sé. El tema és que d'aquests dos n'hi ha un que fins ara tot el que jo he dit d'ell aquí no s'ha equivocat cap vegada. Cosa que és el que me fa emprenyar una mica, perquè Stargirl a mi m'agrada molt. I Doom Patrol. I Doom Patrol també. Clar, s'ha d'agafar molt a part d'un Patrol i poder la part bona d'això és que la part bona és això, que està a part de tot i jo crec que funcionava bé. Em sorprèn bastant i Stargirl, bueno, és que el C del canal CW estan com estan les coses, bueno. Pues fem el repàs, va. Ja vàrem dir que havien cancel·lat Batwoman el dia que vam parlar de la Roberts. També vàrem dir que havien cancel·lat Legends of Tomorrow. Legends. Avui he vist que penjaven que Naomi una temporada cancel·lada. I si és veritat que cancel·len Stargirl i Doom Patrol, només quedarà Titans, que va una mica a part, ja veurem què passa, perquè no he vist ni que hi hagi quarta temporada. Ni... Clar, però és que Titans també és, no és de CW. Vale. Poder el ser producció pròpia poder se't salva. Però és que, clar, d'un patró em sembla que també era, no era del canal CW, em sembla, tampoc, no? Jo diria no que no. No estic segur. Jo diria aquesta és la que em balla al cap, que no la tinc situada. No ho sé, ara. Que cabron. Mira què ens diu en Pau. Ja, ho acabo de llegir. Al final us haurem de deixar alguna sèrie als de Marvel. I alguna pel·li, també, perquè posats ja... Bueno. Va més agafar-se un humor. També he de dir que he vist, no sé si els he vist tu ja, però els últims tres capítols de Superman i Lois m'ha agradat molt. Des de l'últim d'abans de la parada, sí. El de Jordan, i els dos últims que hi ha hagut, la setmana passada com el de l'altre, el d'aquesta setmana encara no l'he vist. Aquest era el nivell que hauria d'haver tingut de mitjana la sèrie. Està molt bé, tots tres capítols, els tres últims capítols m'han agradat molt. Sí. Al principi va haver algun que dic, hòstia, com, no m'estava agradant gaire, però en canvi aquests últims tres capítols m'està agradant molt com va. Pues l'única que sabem que continua serà Superman i Lois, que ha remuntat de manera molt positiva. I Flash, que està per veure si es confirma que la temporada serà més curta o no. Els rumors, també ens hem de prendre com a rumor, el que es deia és que s'estaven plantejant fer una última temporada, o sigui, la següent que sigués l'última i fer-la més curta. Sí. Veurem si és veritat o no, també. Sí. Bueno, però llavors se'ns han acabat els crossovers. Perquè no queden sèries. No, ja està. Oye, tenia aquí ara el vídeo de l'esnifada de l'Ander. És que per mi sí, eh? És que el que fa després amb el nas, allò... Mare meva. Bueno. El voleu veure? Jo ja l'he vist, la Mercè jo l'he vist. És que no puc amb ella, tio. No puc amb ella, perquè jo sóc un gran fan d'en Johnny Depp. Sí, mira que em va agradar com a mira, eh? Com a mira m'agrada molt, primera... vale? Com a mira m'agrada molt. Em sap greu per això, eh? Però... Però és una... jo, a veure, el meu punt de vista, o ignores la vida privada de tots o fas el mateix amb tots, ¿vale? Si el rumor fa que el despedeixis, fes-ho amb tots. Si la vida privada t'importa un pito, respecto... Això és el que es queixava molta gent. ¿Vale? Ja està. Mira l'Underbrain, aquest és un dels que no tinc foto perquè se'm va escapar. Punyetero. Sé que anava tard per una presentació, eh? Ja m'ho va estar explicant l'altre dia en el seu propi directe. Bona nit, Ander. Pues ja està, les notícies arriben fins aquí perquè és que no hi ha gaire res més en quant al material de tot el que s'està comentant. O hi ha alguna cosa que m'hagi deixat, Dani? És el que està mirant ara. Ah, el joc, el Gotham Knights. Bueno, sí, han presentat un vídeo del Gotham Knights. I hi ha... Espera. Ara, el dia 18,
pot ser que tinguem notícies de, per part de DC amb el, com es diu, el Warner Bros. Discovery Upfront el dia dimecres 18 de maig. Tothom està esperant aquest dia en candeletes. Jo no sabia que es feia això fins ara fa dos dies, o no sé si va ser ahir o abans d'ahir. Ha sortit aquesta setmana, això, Dani? El Saturn al Planet ho va compartir. Dic, hòstia, no sabia ni d'on baixava això. I s'espera que aquí es presenti alguna cosa o que es digui alguna cosa relacionada amb el futur de DC. A veure, sobre l'altre... Sí. Veurem què hi ha. Sobre l'altra cosa que hem comentat, lo del Gotham Knights. Per als que conegueu la línia de jocs d'Arkham, la mecànica del joc, o sigui, el nucli programari, és una evolució d'aquest joc, de l'Arkham, ¿vale? Per el que he llegit. Com que ha passat un temps des de l'últim Arkham fins ara, només de veure el vídeo del gameplay és espectacular, és brutal, i contempla tots els personatges de la Batfamília, menys Batman, fins on té visió. No, perquè és una part on en Batman no hi és, per això s'ajunten tots. Sí, sí, vull dir que hi ha en Red Hood, en Nightwing, en sí, Robin, etcètera, etcètera, etcètera. Vull dir que m'ha semblat que hi eren tots, menys Batman, tota la Batfamília. Sí. Amb la qual cosa, ja en el vídeo es veuen parts de la Mansió Wayne o parts de la ciutat que són bestials, però bueno, és que això Arkham ja ho tenia. Ja tenia una ambientació supercurrada. Obi-Wan Kenobi? Què passa amb l'Obi-Wan Kenobi? Que haurem de parlar parlar de Star Wars, a sobre. A sobre fareu parlar de Star Wars. Espera't, mira qui tenim aquí. Llarga i pròspera vida, Waris. Espera, mira qui tenim aquí. Ara, millor Star Trek, home. Luxas. Buenas. Bona nit, Luxas. Doncs... A no ser que tinguis alguna cosa més, la secció de notícies la deixaríem aquí. No, ara se'm passava això, ja dic, això de Warner, que ens aniria bé, perquè és dimecres, si s'anuncia alguna cosa, mira, dijous, aviam. Sí, però amb la diferència horària ja me veig jo de matinada... Ja ho faré jo, estic de vacances. A la que m'aixequi... Ah, ja encara tens vacances, és veritat. Aquesta setmana que ve tinc vacances. Vale. No ens fem masses il·lusions perquè, per lo que he estat llegint, no cardem. Els plans que ensenyaran seran més a curt plaç. I a curt plaç aquesta gent està cancel·lant, ordenant, reduint costos i posant ordre a la casa. Però jo Warner crec que han de fer alguna cosa. Després de tanta cancel·lació han d'anunciar alguna cosa o no sé. Jo crec que alguna coseta ens han de donar. Algú. No sé. Pues són esperances, però... Espero que sí, espero que sí. Però no crec que donguin ni l'Ayercat ni cap història d'aquestes... No, però no sé. Vale, pues deixem aquí la secció de les notícies i no he tingut temps de preparar la careta d'homenatge de George Pérez, però bueno, sempre puc fer una cosa. Aviam. Això és una mica improvisat, ara, el que estic fent. Aviam. Aplicar alguna cosa de metres, home. No, bueno, això seria relacionat una mica amb el saló, ja que quan marxàvem vam rebre la notícia de que es confirmava la mort de Josh Pérez, que vam dir, hòstia, jo vaig quedar parat quan ho vaig veure, que t'ho vaig ensenyar, i hòstia, s'ha mort en Josh Pérez. Una notícia que esperàvem tots, perquè malauradament, des que va anunciar la malaltia, vull dir, era inevitable. Més tard o més aviat, sabíem que arribaria. I res, la vam rebre just encara no, just acabam de sortir per la porta del saló que vam veure la notícia de que Josh Pérez ens havia deixat. Sí. Estic posant el que és el vídeo amb el que he fet la promo aquests dies. De Neil Adams. Passa que el tirar així no tinc àudio. De Neil Adams i en George Pérez. Perquè és que vam rebre la notícia d'en George Pérez, però és que pocs dies abans hi havia hagut la d'en Neil Adams. És que sí. Hem perdut a dos dels més grans, que jo a títol personal són dos dels meus cinc. Ara ho explicarem.
Pues això, nosaltres teníem ganes de tocar una mica el tema d'aquests dos autors, fer a la nostra manera un petit homenatge d'aquestes dues bèsties del món del còmic. Ja està. Parlarem una mica de qui han sigut, què han fet i jo particularment tinc una mica preparat el com jo he descobert aquests dos autors. És una manera de retre un homenatge a mi. Són els dos autors probablement que més m'han marcat a l'hora d'iniciar-me, tot i que després m'he desperdigat amb altres. Bé, ja està, era només el tenir una mica d'imatge d'apoyo visual. Pues, per quin vols començar, Dani? Neal Adams o George Pérez? M'és igual, com vulguis. Pues fem Neal Adams, que el vam perdre primer. Vale, sí. Doncs pues va, a tu m'has dit que havies preparat alguna coseta. Sí, bueno, he buscat una mica d'això. Jo he de reconèixer que de Neal Adams he llegit molt poquet. Vull dir, tranquil, aquí te feia l'apoyo jo. He llegit una o dos d'ell i res, va néixer el 5 de juny del 41, que em va sorprendre perquè dic, hòstia, si és més gran que George Pérez. Jo el feia més gran que George Pérez, que ell és del 54, i no. En Neal Adams és del 41. Jo pensava que, no sé per què, pensava que era més gran. Perquè últimament en George Pérez se l'ha vist molt castigat, molt delicat de salut, sí. I semblava molt més gran del que era. Sí. I va morir el 28 d'abril d'aquest any, del 2022. I res, va ser molt destacat als anys 70, va tocar sèries com Deadman, Batman, Green Lantern i Green Arrow, que d'aquests sí que he llegit, de Green Lantern i Green Arrow, Vengadores, X-Men, i una de les seves obres mestres, que aquest sí que l'he llegit, però no el tinc, que abans ho comentàvem perquè aquest còmic sí. El vam veure al Saló, que és el de Superman versus Muhammad Ali. Que jo aquest sí que l'he llegit, però no és un dels que no tinc. Me l'havia llegit d'aquests, bueno, el típic, llegir-lo online. Una nit, Pau. Un dia d'aquests me'l pillaré i no... I gràcies per passar. Vinga, adéu, Pau. Doncs jo aquest és de les poques coses que no he pogut llegir. Això i alguna de les coses que ha fet per Marvel. Perquè per Marvel sí que se m'ha escapat una mica. Tinc alguna cosa, ja us ho ensenyaré. Però del que és DC tinc bastant perquè em va donar una època molt forta per tirar enrere a buscar el seu material. Vigilante, no? Era el que deies que t'agradava sí. Molt? Quan, recordo no, que el Vigilante comentat... és d'en George Pérez. Sí? Ah, vale. És que recordo que feies el comentari de Vigilante quan va començar Peacemaker, que ho vam comentar i això. Sí, sí, no, és d'en Pérez i Wolfman, però ja vale, després vale. El tocarem. Ah, això és veritat, és veritat. M'ha agradat molt que m'havies dit que havies preparat una mica alguna llista de premis que han tingut. No sé si de Neal Adams també en té. Sí, també. N'havien guanyat uns quants. Els premis Alley havia guanyat a millor portada el 67, millor història llarga el 68 amb Bob Haney, millor artista de llapis el 69. Llegeix aquí, mira que... Perdona, ara ha reprès. Mira què ens diu en Martí. El tinc al seu La resposta és sí. Si me'l deixes, no te'l torno. Jo lo quiero. No, home, no diguis això, hòstia. Jo m'aviso. No. Entre col·leccionistes no es roba. Niño malo, caca. Perdona, digues, estaves amb els Premis Ali. No, Premis Ali i els de cavall. Llavors hi ha els Premis Sésam, que havia guanyat amb millor història individual el 70 i el 71 amb Denis O'Neill. I a millor artista de llapis el 70. I llavors té un altre premi, que aquest el desconec totalment, Premi Inwell, el Premi Salón de la Fama de Joy Sinnott el 2019. Els Premis Inwell són sobre il·lustracions en blanc i negre. Si busques alguna cosa en el Google, amb l'Inwell, veuràs unes il·lustracions espectaculars vale. Que moltes no tenen ni ombres, a no ser que siguin fetes directament amb la pluma. Vale? Bestials. Perquè... Clar, no tenen l'apoyo visual ni de les trames. Saps que a vegades fan complet dibuixos sí. En trames? Ni el colorejat ni res. Tota la força està en el negre, punt. Sobre fondo blanc. Bestials. I en Neal Adams era un mestre en això. Aviam, sobre Neal Adams i sobre George Pérez, tots dos tenen un punt en paral·lel molt important. I és que han fet dos tàndems que quedaran per la història. Neal Adams, bàsicament amb Denis O'Neill, i George Pérez, que ja entrarem amb en Mark Wolfman. Sí. Són dos noms que gairebé van de la mà amb la majoria de les coses que la gent coneix més. Doncs
Jo tinc un detall a comentar sobre Neil Adams. Personatges creats seus, que tothom coneix. Ra's al Ghul, la Liga d'Assassinos, la seva filla Talia. Tot aquest món que hem vist en l'Arrowverse, que hem vist a les pel·lícules d'en Nolan, tot això és invenció de Neil Adams i d'en Denis O'Neill. Així, ara han tret el tom recopilatori aquest de Batman de la saga de Ra's al Ghul, és de Neil Adams? Sí, ara l'ensenyaré. Vale. El tinc aquí. És que va sortir un tom recopilatori amb... La tercera història canvia el dibuixant perquè ell ja estava gran. No va poder fer front al tercer o al quart, no sé quin era. I el va fer amb Bray Fogle, un altre gran dibuixant de sèrie regular de Batman. Altres creacions, i aquí poder et sorprendré, d'aquest home, una és John Stewart. Hòstia, mira que no m'ha estranyat quan he vist el de Green Arrow que has posat en el vídeo que has passat, un dels de Green Lantern Green Arrow sortia en John Stewart. El Green Lantern, el de raça negra. També hi ha en Man Bat, aquell personatge que es transformava en un ratpenat gegant. Sí. I després, en tema de Marvel, que jo ho desconeixia, està al darrere de la creació de Chaos, que a Estats Units no sé el coneixen per Havoc. Sí, tinc alguna imatge, ara us els ensenyo. Per Havoc em sona més, però tampoc no sé si era Marvel. Ho sento molt, però sí que no. Per desconec molt. Cap problema. Aquest és en Havoc, en Chaos. Hòstia, continuo. La Talia al Ghul, que és de les poques que realment ha intimat de manera més profunda amb en Bruce Wayne. De fet, ja en Damian Wayne és fill de la Talia. El Man Bat, que és una altra de les creacions de Neil Adams, com es veuen aquí on moca el cursor de la rata, sí. Que porta Neil Adams. De fet, s'ha fet molt poc sobre aquest personatge, no vent-hi a ell directament. Com no, Ra's al Ghul, la Lliga d'Assassins i tot el món aquest queda l'empremta de Neil Adams com en poques coses. Neil Adams i Denis O'Neill. Aquí és va anar duo. Llavors, en material de Marvel, me surt la Lorelei, el Pájaro Burlón i el Monolito Verde, dels que jo no tinc material. Però hi ha algun d'aquests personatges que jo he estat buscant i sí que té col·leccions bastant potents. Potser... Ah, mira, sí. És el germà d'en Cíclope. En Chaos és el germà d'en Cíclope, és veritat. Vale. No sé, no conec. He entès Monolito Verde. Doncs ara per... aviam... per completar una mica això. Una altra de les coses que jo destaco molt d'en Denis O'Neill és tota la col·lecció de Question. Que, si no vaig errat, s'ha fet una mena de crowdfunding per tirar tota l'edició a través d'ECC, perquè ECC no tenia clar que la pogués editar perquè si tenia públic o no. Era una manera de sondejar el mercat. Question és una història molt diferent. No té res a veure amb el món dels superherois, tot i que els acruza, però és molt interessant. El recopilatori que deies de Ra's al Ghul, que l'última història és la de Norm Breyfogle, però les altres són les d'en Denis O'Neill. El dibuix d'en Denis O'Neill és inconfusible. Aviam si trobo una pàgina d'aquestes que faci una mica splash. Bueno, és igual, aquesta ja servirà. Aquesta és una d'aquelles que deixa un cliffhanger brutal que te cagues, que és l'aparició d'una criatura després d'un embaràs que marcarà el futur del personatge. Vale. Brutal, super recomanable, això. Com a Denis O'Neill, aquestes coses d'Editorial Valenciana, que jo en tinc alguna, també hi ha material d'ell, com això d'aquí. No sé si es podrà veure alguna cosa. Amb el croma... Bueno, alguna cosa es veu. El tema és que Denis O'Neill va ser el primer en donar-li un to marcadament més realista
I parlant amb gent, m'he donat compte que hi ha gent que confon històries d'en Denis O'Neill, il·lustrades per ell, amb les d'en Dick Giordano, perquè tenen un estil semblant. De fet, el Batman d'en Denis O'Neill és aquell Batman tan característic de la capa grisa. Ai, de la capa blava, perdó. O sigui, aquest Batman. Sí. Ens entenem. Aquest és el Batman d'en Denis O'Neill. Vale? I en Dick Giordano va ser un continuista total. Passa que en Dick Giordano ha dibuixat moltíssim i també ha guionitzat per en Denis O'Neill. Green Arrow, Green Lantern, aquelles històries que us recomano que recupereu un podcast del Far Friki que parlava sobre les addiccions en el món del còmic. A part, on... està reeditat de no fa gaire d'aquest any. Sí, parlàvem d'aquesta saga amb el tema de les drogues. Molt, molt, molt recomanable. I el que, de lo poc que tinc de Neil Adams de Marvel és La Guerra Kree-Skrull, que per cert és una molt bona història. Vale? La Guerra Kree-Skrull va directament lligada, com es veu en la portada, amb el personatge del Capitán Marvel, que en l'UCM de les pel·lícules és la Miss Marvel, aquesta, la Capitana Marvel. I el tenim en versió femenina. En aquí hi ha el Capitán Marvel, que després hi va haver aquella història tan potent en la que el tio es moria d'un càncer, precisament. Que no, ni les millors ments, Reed Richards i tal, no eren capaços de curar-lo. Doncs això és un repàs a una mica el que jo tinc de Neil Adams. Jo, a detall personal, és el que em va fer entrar en Batman amb la força que fins a dia d'avui pues, és el meu personatge. O sigui, la culpa principalment és d'aquest home. Sí que hi ha hagut altres autors que m'han interessat molt, com en Mignola o en Frank Miller, però si tu surts de l'arrel d'en Bob Kane, que aquell dibuix a mi no m'agrada, però ja hi ha les bases del personatge. Per mi, Neil Adams és el primer Batman que realment m'enganxa, com al món del còmic. Després ve en Giordano i en Brifogle, que van donar una potència brutal a la línia regular de Batman. I després tenim totes aquestes històries paral·leles que han sigut espectaculars. I el pas de Neil Adams per Marvel també ha deixat coses molt interessants, tot i que bàsicament ha sigut un home de la casa DC. I aquest és el meu homenatge que jo puc fer a el que jo he viscut de Neil Adams. Té la culpa de que... Sí, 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 contestant a lo d'aquí. Ja ho he vist. Hi ha Batcova per culpa de Neil Adams? Pues, té un tant per cent molt important, Mercè. Em va saber molt de greu sentir la notícia d'en George Pérez, però és que la de Neil Adams em va sentar fatal el dia que la vaig llegir. A mi em va saber molt de greu, fins al punt de que ho vaig saber un poc abans d'entrar a casa, i quan vaig entrar a casa es va haver-hi un silenci i la Irina em va preguntar què et passa, i li vaig dir s'ha mort tal. I és que es va quedar així, i li vaig dir qui era, i després va dir, ah, vale, ja ho va entendre, no? Però haig d'admetre que em va afectar molt. Em va sorprendre a mi mateix que la mort de la pèrdua d'aquest home m'emprenyés tant. L'ho dit, parlem en positiu. Ens queda tota la seva obra. És un llegat impressionant. Té uns quants personatges recurrents que s'han fet servir audiovisualment de manera molt eficaç i hem recomanat totes les seves versions. De fet, la part de Neil Adams, que hi ha dins de l'Arrowverse, forma part de l'Arrowverse que nosaltres hem recomanat. Sí. I és una bona part. Vale? Doncs per mi Neil Adams ja el tenim fet. Anem amb en George Pérez? Sí. Bé, com deia abans, en George Pérez va néixer el 9 de juny del 54 i va morir ara fa una setmana, el 6 de maig d'aquest any. I com dèiem, vam rebre la notícia just sortint per la porta del saló. Portàvem 10-15 metres sortint del saló, que mirant el mòbil, perquè no el vaig mirar gaire al saló, i em vaig trobar amb la notícia que la família havia confirmat que el dia abans havia mort George Pérez. Destacava que ha estat treballant amb Vingadores, amb Inhumanos, és responsable de Crisis en Tierras Infinita, Crisis Infinita, ha tocat Quatre Fantásticos, Hulk, té històries com el Guantelete de l'Infinito, que aquesta la desconeixia, no ho sabia, ho vam descobrir ara fa poc, perquè
un Camarvel no li toca gaire, i a vegades sí que he vist la història, però com que no m'hi fixo a vegades qui és, de qui és, pues, coses d'aquestes. Los Nuevos Titanes, Wonder Woman, i responsable de creador de molts d'aquests personatges d'aquestes sèries. Sí. L'aniré a buscar, la del Guantelete de l'Infinito. Val molt la pena. No m'he recordat quan estava preparant el material de la Guantelete. Sí, bueno, és el que dèiem, que sí, era una notícia que esperàvem, que sabríem que passaria tard o d'hora, perquè sí, quan va anunciar vegada... la malaltia ja ho va dir, que ell no seguia el tractament perquè era allargar-ho, que no tenia cura i que preferia estar amb la seva família i els seus i no estar d'hospitals i coses d'aquestes perquè no hi havia cura. O sigui que ja es veia venir. Mira, hi penso i ara em ve pell de gallina. Lo d'en George Pérez té molt de mèrit. No ha esborrat el somriure en cap moment. Ha continuat penjant fotos quan rebia visites d'altres dibuixants, d'altres personatges del món del còmic, del món del cinema, sempre donant les gràcies. Fins i tot va penjar quan un amic seu li va anar a afaitar la barba poques setmanes, fa poc ho va penjar-ho, sí. Que deia que potser era l'última vegada que s'arreglava tant per sortir maco a les fotos. Sí, que és de les últimes fotos que he vist penjades. Sí, però sempre amb el somriure. I us recomano molt, si teniu ganes, que busqueu alguna entrevista o alguna presentació que hagi fet amb alguna Comic-Con o coses d'aquestes. La comunicació directa que tenia amb els seguidors a l'hora d'atendre la gent ha sigut una passada. I si en Martí ens ho confirma... Això és el que volia comentar jo ara. Ja està fent signatures dintre de les seves limitacions estant malalt. De fet, en Martí em va estar explicant un dia, i aquí ho havia comentat... Sí, aquí ho va comentar un dia que ho vam estar dient. El dia que van comentar que estava malalt i que no tenia cura, ens ho va estar explicant en Martí sobre el tema de que es havia fet una campanya perquè la gent pogués enviar coses perquè l'home els assignés, però que al final la malaltia el va començar a apretar molt fort. I per lo que vaig entendre que m'explicava en Martí, la majoria d'aquestes coses no es varen poder fer, tot i que el tio ha estat al peu del canó tant com ha pogut per atendre el món dels fans. De fet, ell sempre deia que es devia a aquesta gent. Aquesta gent l'havia fet gran i ell intentava cuidar-la. O sigui que xapó. També tens palmarès d'aquest home? Sí. Tinc diversos premis d'ell. El premi Jack Kirby, el 85, per millor minisèrie per Crisis en Terres Infinites. El Jack aquest Kirby és un gran premi aquest, eh? També tenia nominació pel premi Jack Kirby a millor història també l'any 85 per Nuevos Titanes, que aquesta era nominació, no guanyador. Sí, esclar. El 89... Te poden nominar tantes vegades com vulguis, però guanyar-ne en pots guanyar un el mateix any. No, però és que era per millor minissèrie. O sigui, va rebre el premi per millor minissèrie i tenia nominació per millor història. Per millor història era amb Nuevos Titanes i per minissèrie amb Crisis en Terres Infinites. El 89, el premi Axtur a millor història llarga per Wonder Woman, el Saló del Còmic del Principat d'Astúries a Gijón. Jo aquest he flipat, dic... No sabies aquest? No. No? Pues va rebre el còmic el 89 en aquest saló. Jo dic, hòstia, jo quan ho he llegit, dic, això ho he de dir, o sigui, no ho sabia. No ho sabia. Aquest home va voltar moltíssim, eh? Molt, molt, molt va voltar a per tot arreu. Si li posaven una mica bé, ell s'apuntava tot, eh? Era una passada. I llavors també tenia nominació, també el 89, també amb el premi Axtur, a millor portada amb Wonder Woman, amb Neil Adams. Amb Neil Adams? Sí. Ah, hòstia, aquí m'has enganxat. No sabia que tenien una col·laboració així. Vale. Jo ho he buscat, ho he trobat i, hòstia, també m'ha sorprès. Jo m'he adonat que, a part de Mark White i en Geoff Johns, que els hem nombrat moltes vegades, potser en George Pérez és l'altre autor que hem nombrat més vegades aquí, eh? Sí. Quan estàvem repassant jo aquí buscant, perquè l'hem nombrat moltíssimes vegades, perquè té obres de referència que han marcat un punt d'inflexió absolut i brutal en el món DC, com és Crisis en Terres Infinites. Jo una de les que sempre dius, la saga d'ell de Wonder Woman, que jo no l'he llegit, d'en Joss Pérez, que sempre ho comentem. Hòstia, és imprescindible aquesta. Quan comentem Wonder Woman 84 i tot això,
I jo no l'he llegit, és una d'elles. Però jo, vale. Bueno, sí, he llegit altres coses d'ell, però no... Doncs jo... És brutal aquest. Aquest que dius és el que has nombrat el de el Dia del Palmarès. Pots tornar a dir el títol, per si algú se li ha escapat? A quin? El còmic aquest que comentaves a l'hora de Dia del Palmarès, que havia guanyat en el d'allò. No he dit títol. El 89 Premi Axtur a millor història llarga per Wonder Woman al Saló del Còmic del Principat d'Astúries de Gijón, i el 89 nominació per la millor portada també de Wonder Woman amb Nilans. Ah, vale. Doncs pensava que se m'havia escapat alguna cosa. Jo he trobat així, no ficava el títol del... No hi ha el títol del còmic ni res. Doncs resulta que si en Neil Adams era un tio molt actiu a l'hora de crear... Ah, diu el Saló d'Astúries, diu. El Saló del Còmic del Principat d'Astúries a Gijón. He flipat, dic, hòstia. T'havia entès malament, Martí. Em pensava que estaves parlant d'un còmic. Bona moltíssim aquest saló, diu. Es veu que sí, eh? Els que conec que hi han anat, tots han sortit flipant d'allà. Jo... Però és que també s'hi fa saló del manga, perquè jo del saló del manga de Gijón sí que he vist publicitat. Allà es fa de tot. Fan les quedades aquestes dels gamers, fan el del còmic, fan el del manga, allà fan de tot. El que m'ha sorprès és que era el 89, que vull dir que dic fa quants dies. Molt de... És que és dels més veteranos, eh? És dels més veteranos. Mira, donc fe, en Martí ja ha estat i és una passada. Doncs, si en Neil Adams ha creat personatges molt icònics, en George Pérez encara més. ¿Vale? I aquí ara us ensenyo la carpeta que tinguin aquí. Estan per l'ordre que estan, eh? O sigui que... L'Starfire, personatge creat d'ell, en la línia de Los Jóvenes Titanes. La Cheetah, creació d'en George Pérez quan va rellençar la col·lecció de la Wonder Woman. La Raven, també en els Titans. Hòstia, veus? Aquí sí m'has enganxat a la Raven, veus? La Raven, sí, és creació d'ella. Tot el trasfondo... D'altres que sí que sé, però sí... Sí, tot el... a la Wonder Woman hi ha tot el trasfondo dels déus grecs. Sí. Tots aquests déus és cosa d'ell. I a Los Jóvenes Titanes, tot el tema de la Raven i l'Etrigan i tot això, tot ve també d'ell. Sí que el sabia. Vale. Sí que pensés, perquè sí, aquest any era el 40. Vull dir, jo em faig 41, el 81, doncs el 82. L'Ares, de la Wonder Woman, però també altres déus són creació d'ell. O adaptació d'ell. En Deathstroke. Aquests, veus? Aquest sí que no el sabia. Aquest a mi se m'havia escapat. L'altre dia, quan ho vàrem saber tu i jo que havia sigut d'ell, aquí em va sorprendre, eh? Deathstroke estava empanat, no sabia que era ell. Sí sabia que Terra era creació d'ell. De fet, Terra i Deathstroke són els protagonistes amb els Jóvenes Titanes d'una de les millors històries de George Pérez, que és El Contrato de Judas. Sí. Absolutament brutal. Hi ha una bastant bona adaptació en context més actualitzat en versió animada. Està bastant bé. No està a l'alçada del còmic, ja us aviso ara, però és que la del còmic és espaterrant. ¿Vale? Aquesta història que dius del Contrato de Judas, una de les coses que et vaig ensenyar, aquests còmics que m'he agafat, que són dos tomos, el de... com és? Històries del Multiverso Oscuro. Sí, m'ho vas parlar. I tracta d'això, d'històries aquestes, les històries aquestes més clàssiques, el Contrato de Judas, la mort de Superman... I te'ls canvia, o sigui, et canvia tota la història. És com un multivers on te passa tot el contrari i el pitjor que et puguis imaginar amb aquestes històries. I una d'elles, de les que tracta, el Contrato de Judas hi és. Hòstia, doncs aquesta l'haig de llegir. La del Contrato de Judas? Són curtetes, eh? Però vull dir, estan molt bé, perquè cada tom porta com cinc històries, em sembla que són... Sí, te fan la història concentrada amb la versió alternativa, no? Doncs El Contrato de Judas és una saga... I estan molt bé, eh? Però és que aquesta és una passada. Mira, ella és El Contrato de Judas. És bastant heavy, El Contrato de Judas. El pas de Robin a Nightwing de Dick Grayson també és cosa d'en George Pérez. Hòstia. Vale? El primer Nightwing, que és el d'aquest traje. No el Nightwing que estem acostumats a veure ara amb en Tom Taylor, com aquest de la foto que hem ensenyat abans. La foto. Aquest primer Nightwing. Ja que va fer Crisis en Tierras Infinites, Harbinger, Monitor i Monitor també són creació seva.
El Vigilante, juntament amb Mark Wolfman, que és la dupla creativa aquesta, és creació seva, tot i que gran part de la col·lecció he vist que hi ha Mark Wolfman, però no en George Pérez dibuixant. I en tenia algun més? No, bàsicament són aquests. Que m'havia fet aquí, tenia la... he anat fent la xuleta quan preparava lo d'avui. Doncs, com veieu, el palmarès de premis i el palmarès de personatges que han quedat per la història, personatges que continuen donant de què parlar, eh? Vull dir, el Vigilante l'hem tingut recentment, el personatge creat per en George Pérez, l'hem tingut recentment a la sèrie Peacemaker, que és un nou amb una castanya, però és el personatge, d'acord? ¿Vale? De fet, m'agradaria repassar-me els crèdits perquè segurament hi ha alguna referència. Perquè almenys amb aquestes coses solen ser una mica curosos. Però així és com en Cyborg i en Deathstroke, a mi se m'havien escapat. El Cyborg Terra, sí que ho sabia. Terra, Raven, Starfire, tota aquesta gamma dels titanes sí que tenia molt clar que era tot d'obra d'ell. I si els titanes em van cantar, lo de Wonder Woman ja és un altre nivell. Tu, d'en George Pérez, m'has dit que tampoc tenies molta cosa, no? No, però tinc segurament de lo, bueno, lo més destacat, que és segurament dels... Si no el primer, el meu segon còmic preferit, que és Crisis en Terres Infinites. Que segurament... Obre imprescindible, recomanada... Si el primer, el que més vegades m'he llegit és La mort de Superman, ja t'ho dic ara que el segon és Crisis en Terres Infinites. Segurament, no podia ser d'una altra manera. I mira, sí, que clar, és llarg i és dens i és... Però és que és una passada. M'encanta, és brutal. I llavors també tinc Crisi Infinita, que també és d'ell. Que ara mirava perquè de Crisi Infinita sí que és George Pérez, Mark Wolfman. Ara mi Crisi Infinita no. Ja no hi ha en Wolfman. Ara últimament havien anat no. Cadascú. Ivan Reis, no, però en Wolfman no hi és. Però Crisi Infinita sí. Doncs perquè us pugueu fer una idea... Bueno, sí que alguna cosa de Los Nuevos Titanes sí que he llegit, però Wonder Woman, veus, per exemple, Wonder Woman, tota aquesta etapa d'en George Pérez, sí que no l'he llegida. Que Wonder Woman l'he llegit poquet. La il·lustració aquesta mega famosa de la Wonder Woman és una de les més icòniques d'en George Pérez. Ha sigut portada, ha sigut de tot. La creació de la Cheetah, com ja hem dit abans, l'Ares d'en Pérez és aquest. Bestial. Sí. És un personatge que acollona bastant. Quan entrem en el rotllo de la presentació de la Wonder Girl, també fa històries molt potents. El tractament d'en Jericho, que havíem vist a Titans, la sèrie Titans, està superben fet, que és aquest. ¿Vale? El Cyborg que es presenta és molt canyero. ¿Vale? No és ben bé el Cyborg. Aquest Cyborg sembla més el de Doom Patrol. Sí. El Doom Patrol s'assembla molt més a aquest Cyborg. No és ben bé el Cyborg dels New 52, eh? Aquesta és una versió actualitzada en la que jo no acabo d'entrar del tot. Aquesta és una de les històries on es veu el pas de Robin a Nightwing d'en Dick Grayson, que està a les Titanes, el que justifica el que sigui el creador. I... Tenia alguna altra cosa per aquí? Bueno, el Crisis, la meva versió en grapa, ja us ensenyar la teva, que és més maca. I una altra de les grans històries era quan sortia en Deathstroke, que es començava a petar els membres, com ara l'Aqualad i aquest altre, que és un dels personatges, un dels dolents predilectes que tinc jo, de tota la línia de Titanes. Quan surti a Deathstroke, posa't a tremolar, perquè si hi ha algú que els hi fot canya, els hi fa mal, és ell. I ja us dic, la saga de... El contrato de Judas amb el personatge de Terra és de lo millor. Bueno, això d'en Deathstroke amb els Titanes és més o menys el que vam tenir a la segona temporada de Titans. Relativament. Sí. Relativament, sí. Sí, perquè el problema d'una sèrie és que en una temporada sí et pot donar una història, però el trasfondo que tens en els còmics... això una sèrie és molt difícil. Jo crec que no va estar gaire ben portat perquè, com vam dir l'altre dia amb lo de la Roverso, la segona temporada d'Arrow amb Deathstroke va ser una passada. Per mi, de moment, ha sigut el millor Deathstroke que hem vist fins ara. Sí. Sí, adaptat a la pantalla, sí. Sí, el que veiem a Titans és molt diferent,
Hi han coses que potser s'ajusten més al personatge creat per en Pere? Sí, clar, Arrow... És una versió una mica lliure, comentar, sí. Però està molt bé, està molt ben portada. No és lectura per mi, no? A què et refereixes? Crisis. Tot el que no, no, sí, és que ho ha dit quan ha dit Crisis Terres Infinites. No. No. Es perdrà, perquè aquí està ficat tot DC, hi ha molta cosa que no... Crisis té una limitació, i és que has de conèixer una mica el món de DC. Entrar a DC per Crisis... Sí, abruma molt i és una lectura bastant densa. La disfrutes molt perquè jo la disfruto molt i cada... Jo recordo la primera vegada que la vaig llegir i va ser acabar-lo i haver de tornar a començar perquè... Doncs pues ara posa't a la meva pell, esperar un any a tenir la resolució de la història perquè sortia una grapa per mes i eren 12. ¿Vale? Sí. Tela. ¿Vale? Un any. Amb totes les col·leccions paral·leles afectades a cada número. Jo crec que va ser la primera vegada que va fer un crossover que ho va enganxar absolutament tot. De fet, ja ho he dit moltes vegades, va posar ordre. Bueno, jo, per exemple... El rècord de màxim número de personatges amb una sola il·lustració. Encara és vigent. L'altre dia la Mercè, bueno, així mirant així l'estanteria, perquè últimament està llegint i li he fet llegir còmics de DC. I m'ha dit, hòstia, aquests còmics que no els tens oberts. Tinc els de Crisis en Terres Infinites, els XP, per obrir. Encara no m'he posat a llegir-los i dic, mira, encara els he obert perquè tinc altres coses pendents i quan m'hi posi me'ls vull llegir tots del tirón. Ja. Sí, sí, això és com el Flashpoint XP. Tu has de llegir d'una tacada, perquè si pares, malament. Malament perquè te perds. És que ho vaig fer amb La noche más oscura, me l'he llegit tota sencera, i ara vaig començar Flashpoint, que m'he llegit els dos primers i estic pel tercer, que encara no l'he obert. Quan l'obri em posaré... Quan l'obri és per rellegir-me'l. Vale. I quan acabi Flashpoint, llavors em posarem Crisis XP. Doncs, i tu, Martí, autors com aquests dos que hem... dibuixants com els que hem parlat, en destaques alguna cosa que no hagin comentat? Dic perquè jo sé que hi han coses d'aquests dos que diria que t'agraden molt. Kingdom Kong ha llegit ella. El Kingdom Kong? Que sí, però mira com ho ha escrit. El joc del goril·la, no? Sí, sí. Kingdom Kong. La mare que la va parir. Sí, exacte. Això he pensat jo, la mare que la va parir. Aviam si en Martí ens descobreix alguna perla que se'ns hagi passat per alt. Jo el que tinc més destacable, a part del guantelete, que ara l'iré a buscar d'aquí una mica i us l'ensenyaré, és això d'aquí. Ah, és veritat, això ho havia, és veritat, ho tenia aquí apuntat. El crossover Liga Vengadores, sí. Jo tinc el crossover de Titans amb no recordo qui, em sembla que era X-Men, però no l'he trobat, el tinc per aquí. I el que també havia vist, diria que era seu, era l'Elancia, que ajuntava Galactus amb Darkseid. El recordo com una bona història. Diria que també era d'en Pérez. Sí, aquest home s'atrevia en tot. Sort que ho ha dit en Martí. Abans d'entrar ho hem comentat, precisament aquest, el JLA Vengadores. Els tinc els dos. És que el que ha fet aquest home... Aviam, què ens diu ara en Camen Cesc? Ara que ensenyeu grapes, una pregunta. Les grapes dels 80, quina mida de bossa necessiten? Sols tinc embossats grapes dels 90 que eren més petits. La Golden. Si no m'equivoco, el nom és la Golden. Pues si t'esperes un moment, ara te la busco. Perquè jo faig servir a vegades la grapa grossa per englobar una minissèrie. Un segon. Jo aquest problema no el tinc, que no faig grapa, perquè faig molt poca, vaja. Aquest problema no el tinc. Sí, no, ben fet. Sí, és la... Mira. Si no m'equivoco, és aquesta, eh? La Golden Size. Jo faig servir aquests, que són els que m'aconsegueix en Franxo, allà a la Bookman. I aquests m'agrada perquè agafen la grapa de mida antiga, que de 5 en tinc bastant, perquè amb 5 hi va haver la mida antiga i després la mida estandarditzada. I aquests a vegades em van bé per quan agafo una minissèrie d'aquestes de 4 números, 5 números, en aquí
El que té de més serveix per absorbir el gruix de còmics. Amb la qual cosa, a vegades, així és més fàcil localitzar els números. Perquè el problema de tenir molta grapa embossada és que després comencen a patinar entre elles i és una guarrada quan has de localitzar una cosa en concret. Quan vulguis, tu mateix. Fem un unboxing de grapa antiga que els portaré de casa meva a la mare a veure què surt. Sí, home, i tant. Tot molt random. Perfecte. Sí, sí, seria genial veure material antic. Jo, quan es penses el que deia, jo aquest problema no el tinc, això de les bosses, perquè com que grapa pràcticament no em faig. Hòstia, jo... El poc que tinc de grapa va ser per ànsia que quan va sortir l'evento de Noches Oscures de Metal, que, hòstia, em va agradar algunes portades i vaig dir, va, me la faig. Però va sortir el tomo brutal, que va entrar una edició guapíssima i em vaig pillar el tomo. Ah, mira, diu, els còmics que em comprava la iaia el diumenge. El dia que va venir aquí al canal... Sí, ho va explicar, el dia que va venir. Aquesta anècdota, és veritat. Sí, sí. Pues... Bueno, tots havien passat més o menys aquesta època. Jo també de petit recordo comprar-me una grapa d'aquí, una grapa d'allà, al cap d'un mes, una altra de... Una de Spider-Man, una de Superman, una de no sé què. I tenies un... N'havia tingut, recordo, tenir-ne alguna d'X-Men, alguna de Lobezno, de Spider-Man, de Batman, de Superman, una mica així, una o dos o així. Pues, un segon que intento recuperar això o altre, aviam si trobo... Tinc el del guantelet localitzat, aviam si trobo l'altre. Ets un Superman, no sé si 40... Què vols dir? Que tens tu o que... Bona nit, don Pipa. Ara ve l'Albert, que està aquí rebuscant. Vol ensenyar alguna coseta. Jo el que sí que vull, que m'agradaria tenir... un original, perquè és impossible, d'aquests que es fan una reproducció del número 1 de l'Action Comics de Superman. Aquests sempre m'agradaria tenir-ne una foto, això, per enquadrar-la. M'agrada molt la portada i dels mítics i això. I he comprat 10 números i l'almanaque. Estava mirant la foto que has passat ara, Martí, per aquí pel Discord. I tant, aquí estem. Encara, aviam, no sé quina hora és ja. Jo, que no tinc pressa, que no treballo demà, o sigui que el que té pressa serà aquest home, però veig que avui se li oblida. Ens hem enredat ja i... Tampoc no crec que hagi vist ni l'hora. No sé, ha dit que la tenia localitzada. Dius que no ho deu trobar. Deia que sí, que ho tenia localitzat. Bueno. I això... Jo és que... Bueno. Ara, mira el que havia portat per aquí. Tinc aquests dels de crisi per aquí. Cap a dormir, doncs vinga, Uxas, gràcies per passar i ens veurem. Com puguis mirar la primera part, que m'ha estat parlant del saló i ensenyant fotos i això, i comentant una mica, i res. Molt bé, vinga, vagi bé igualment. Pues va ser que no, noi. No ho trobo. No? Ni el guantelete ni l'altre. I confonia. La de Titans amb l'altra era d'en Claremont, no d'en Pérez. M'he equivocat. Aquí et despedies? Luxes, que deia que marxava. Fotia un repàs a la primera part. Que hem parlat del saló i ensenyat fotos i cosetes. Que... Ui, hi ha el doctor Pipa també per aquí. No l'havia dit. Sí, acaba de venir ara, que diu que... Ah. Més tard que mai, diu que ve una mica tard. Bueno, doncs hem fet, mira, estem ja finiquitant, perquè hem fet el del saló, les notícies, i ara hem fet un petit homenatge a aquests dos autors.
Doncs jo ho torno a dir, reitero, dos autors super recomanables. El poc que hem ensenyat per aquí, per mi, tot és material que val el seu pes en or. I tot el que tu has dit del palmarès que tenen confirma el que ja diguem. Hem perdut a dos dels més grans i és una pena. Però bueno, tot el que han fet queda per la història. No sé si vols afegir alguna cosa més. No, jo crec que més o menys ja està tot el que volia dir i ja està. Vale, doncs encara que en doni una miqueta més de feina, intentarem fer un apanyo i editar tot això en tres parts i pujar-ho, que així serà una mica més àgil i així és una manera de contestar la petició que ens han fet ja diverses vegades de no fer els programes tan llargs i que després al passar-ho a podcast doncs també és una mica més fàcil. El millor homenatge és llegir-los, pues sí. Una gran frase per acabar el programa, Mercè. Moltes gràcies. Una de les primeres coses que vaig pensar l'altre dia, dic, hòstia, em vull tornar a llegir. Ja ho faig de tant en quant, però vull tornar-me a llegir. Crisis, diverses cosetes, tio, és que no tinc temps. Les seves obres sempre tindran un lloc a la Biblioteca d'Ogrimar. I a la meva, també. I a la d'en Dani, també. Perquè en Dani, aquesta obra de Crisis, és un dels seus pilars en el món del còmic. Què te sembla si busquem algú per fer un raid i tanquem el tema? Aviam. Molt bé. Pues Xbox... Aquestes hores... Ah, mira, hi ha l'Enric Bautista. Va. És un tio que a vegades l'he vist i m'entreté bastant. És un músic que canta cançons seguint el llistat. Li farem una raid amb ell, va. Què ha fet? Què fa? Dius que què? Canta, canta. Ah, vale. Per instruments canta, ho fa. Molt, molt interessant. Vale. Raid. Enric. Tirem la ratlla allà, els que vulgueu us hi enganxeu. I, pues senyors, molt bona nit a tothom que hagi estat aquí. Moltes gràcies a qui hagi mirat el directe. Gràcies als que heu participat en el chat. I moltes gràcies a tots els que veieu cada una d'aquestes tres parts quan ho pugem al YouTube. O sigui que fins la propera. I, sobretot, doneu molt d'amor al canal, tant aquí com a YouTube. El que penses, diu, no surt en directe, diu. No et surt en directe? Jo el tinc. Aviam. Inicia el raid. Doncs el tiro cap allà. Bona nit. Vinga, bona nit.